salsitxes de Frankfurt, patés, després productes curats, el que seria pernil ibèric, pernil Extremadura o pernil serrano, embotits, patés, plats preparats, també especialitats asiàtiques de plats preparats, amanides de quinta gamma, gazpacho, salmorejo, brous, etc. Això què ens permet? Doncs ens permet dintre de l'alimentació entrar per multitud de branques, no? Ens permet fer multitud de productes i multitud de recerca. Projectes. Quan invertim en projectes? Aproximadament la inversió anual en projectes d'I+D+I és de més de 2 milions d'euros. Tenim personal que tenim dedicada a la I+D+I, 17 persones a Miralcamp, 2 a Lumbir, 6 a Vic i 2 a Fregenal, en total 27 persones. Això és fluctuant perquè hi ha moviments, però més o menys 27 persones. Tenim 3 plantes pilots, 3 laboratoris i el taller Argal. El taller Argal ens ajuda a compartir el know-how, o sigui, atendre proveïdors i clients i també els centres de recerca i les universitats per compartir know-how allí. I llavors fem els projectes comuns. I tenim permanentment oberts almenys 5 projectes de col·laboració que concurrentment estem treballant. Això vol dir que estem treballant a la UDL, estem treballant, per exemple, amb la Universitat d'Oviedo, etc., amb 5 projectes a la vegada. Projectes més disruptius que hem treballat darrerament. El que seria la convocatòria de missions de l'any 21 vam presentar el projecte Culture Meat, que l'objectiu era desenvolupar productes càrnics a partir de carn cultivada i que tingués una millora de lo que seria la prevenció de les dislipèmies i del càncer colorectal. Vam ser, amb aquesta convocatòria, els primers, o sigui, va ser el projecte guanyador amb qualificació i ens ha permès desenvolupar productes tant curats com cuits a partir de carn cultivada i amb aquestes capacitats de disminució del càncer de colon i les dislipèmies. Això està provat amb ratolins i això ho tenim com a know-how. De moment no sortim al mercat amb aquest producte perquè encara la normativa per lo que és la carn cultivada està molt verda i de moment no tenim allí el know-how per sortir, però està aturat. Un altre projecte, una altra convocatòria que ens han presentat i ens ha generat 4 projectes bàsics és la convocatòria per Agroalimentari 1, que també hem liderat el projecte, un total de 25 empreses implicades i un pressupost de 47 milions d'euros, no tots d'Argal, sinó del Consorci. Això també ens ha permès desenvolupar 4 projectes bàsics, un que és un software que ens permet calcular la petjada de carboni i la petjada hídrica, un altre que ens ha permès prototipar chorizo vegano, un altre que ens ha permès reduir millorar la reciclabilitat dels envasos de productes càrnics. O sigui, el que hem aconseguit aquí és buscar un material monomaterial que ens ha permès desenvolupar una barqueta amb menys micratge i amb una composició que és molt més compostable que qualsevol de les referències que hi ha actualment al mercat. I un quart projecte, el d'aplicació de microones en processos tèrmics de plats preparats, que ens ha permès reduir el consum energètic d'aquests processos industrials. Entrem a la part de la UDL, explicaré ara 3 projectes, un ja